És la sardana Jorn Alegre, que avui es ballarà arreu del món. La peça de Josep Serra i Bonal serveix per commemorar el Dia Universal de la Sardana i també els 150 anys del naixement del músic i compositor. La diada serveix també per reivindicar la sardana com a activitat cultural i com a signe d'identitat. I això és justament el que destaca el manifest d'aquest any que han elaborat en Peyu, Jair Domínguez i la Neus Rossell, l'equip del Búnquer de Catalunya Ràdio. Volem una Catalunya plena de canalla, de mirada pura i brillant, fent-se el xulo mentre ballen sardanes a la plaça del seu poble. Feliç Dia Universal de la Sardana. I per fer-se el xulo ha ajudat el fenomen Coti per Coti. La cançó dels tiets ha engrescat els més joves a ballar-la. El Coti per Coti podia haver aparegut qualsevol moment, va aparèixer en un moment que estàvem teníem moltes ganes de que passés, estàvem molt preparats perquè això passés i, per tant, li hem donat una empenta bestial. El que passa sí que és veritat que d'aquestes empentes n'han de venir moltes més. A Barcelona la ballada es feia davant la Sagrada Família. Aquí també ha servit per divulgar i deixar perplexos els turistes. Lo había visto por la tele alguna vez, pero o sea, ni idea, la verdad. Pero no, bien, se ve que se lo están pasando bien y mira. Creo que es muy bonito y muy social, ¿no? Però també hi ha qui ha vingut a aprendre. Jo soc del Perú, vaig venir aquí quan tenia 15-16 anys i ella sí que és d'aquí, és la primera generació i l'estic ensenyant una mica la seva cultura. I el primer que aprendrà és que en una rotllana de sardana hi cap tothom. Enric Pinyol, TV3 Balaguer.